Dentro vídeo. Ya som a Sevilla, contra pronòstic. No, és broma. Ja som a Sevilla, l'avió ha anat perfecto. I jo pràcticament no patia perquè no arribessin les coses. Ni res. No perquè no pateixi, sinó que ja ni pensava. Feia tants dies que ho havia enviat que ja no hi pensava gens. Total, ha arribat tot bé. Les bicicletes han arribat superbé. I molt bé, cal dir. Ja les tenim aquí muntades. Igual que les alforges, ja les tenim aquí darrere muntades. A punt per demà, per poder sortir a les 6 del matí, hem dit? A les 6 del matí. Perquè és que fa molta calor. I un aire molt calent. Però bueno, demà són 60 quilòmetres? No, gaires més. 80. Gràcies, ajudant de producció. 80 quilòmetres? Sort que no sé qui fa les nòmines. Doncs això, demà ens esperen 80 quilòmetres. Llavors tot el que puguem guanyar de fresco, pues... Eso que tenemos, quillo. I eso. Llavors això, demà ens esperen 80 quilòmetres. Si podem fer-ho de fresc una mica millor. I anar fent i anar parant el que necessitem. Llavors també soc a molta carretera demà, però bueno, això per mi és un punt positiu. Llavors avui hem anat a buscar això, les bicicletes i tot a Correus, hem anat ben carregats fins aquí a l'hostal. Aquí a l'hostal s'ho han currat un piló, perquè al principi com ens han vist tan carregats ens han dit no cabeu al lloc. I els hem dit, home, podem guardar les caixes sota el llit, que tal que qual. Ens han canviat l'habitació, ens han posat una més gran i hem pogut muntar les bicicletes perfectament aquí. Ben tranquils, hem apretat tots els cargols, hem posat tot. Hem posat. Jo ho he mig posat i l'Albert ho ha assegurat, ajudant de producció. Sí, no el veieu, però va fent. Soc l'home de la casa. En fi. Ja ho tenim aquí tot ben muntat. I demà més. Estic molt cansada avui, molt. Ens hem dutxat abans d'anar abans d'anar a sopar i faig el vídeo perquè vaig prometre que el faria. Si no, ja estaria roncant perquè aquí a la Menda l'Herenda ahir va comprar gelat i va arribar, què eren? Les 11 del vespre a casa i encara havia sopar i de tot. I avui a les 4 ja ens aixecàvem. Tan trempada. En fi, agur.